aquesta assistència que està omplint la sala de insigne sala d'actes de la Facultat de Ciències i Biociències de la UAP. Recordem que avui estem a la 5a edició del Seminari d'Ecologia Política e Conflictes i doncs bé, tenim ara uns ponents que us presentarem. La sessió d'avui té a veure amb els límits i la tensió que produeixen aquests al planeta i a la humanitat. Tenim avui en Daniel Gómez, que és president de l'AIREN, que és l'Associació d'Estudis dels Recursos Energètics, i també porta un portal web molt interessant que us recomano, que es diu crisisenergètica.org. Tenim en Joan Martínez Alier, està a l'ICTA d'aquí de la UAB i té doncs, una reconeguda trajectòria acadèmica i sobretot en el marc de construir el pensament entorn a l'economia ecològica i a la justícia ambiental. I tenim a Mònica Vargas, que pertany al GREN, que les sigles no les sabré dir, però que té a veure amb una organització internacional que treballa per la sobirania alimentària. I donem pas a Joan Martínez Alier. Moltes gràcies. I també us voldria dir abans de començar que el que explicaré ara ningú més ho ha escoltat al món encara, ni al món, a cap lloc del món, perquè és una conferència que faré a Noruega, a Bergen, d'aquí una setmana, el dia 7 de juny, per un premi que m'han donat i d'anar a fer aquesta conferència. Un premi, afortunadament, en metàl·lic. I abans parlant de sous i de diners de crematístics. Llavors, explicaré això breument. Com veieu, el títol és ben clar, és el títol d'un llibre que estic a punt de fer sortir i que es diu Terra, aire, terra, aigua, aire i llibertat. L'eslògan Terra i llibertat era dels russos procamperols del segle XIX, Semlia i Volia, el va fer servir Zapata a Mèxic el 1910 i aquí el feien servir els anarquistes, que hi havia aquí no a l'Autònoma, però aquest país estava ple d'anarquistes fins a l'any 37 o 39, no? I alguns han quedat. Llavors, Terra i Llibertat és un eslògan que el faig servir expressament per parlar dels moviments de justícia ambiental que creixen. Li he posat aquesta foto d'aquest senyor, que és el premi que m'han donat, està a nom d'aquest senyor, que era un senyor danès i noruec del segle XVIII, un literat que feia teatre satíric, que això em fa sentir simpatia per Holberg, però com ho faré això a Noruega, ja he posat aquí. El que ve després és més alarmant perquè és com us han ensenyat la classe, si sou d'ambientals, la corba de Keeling, que mostra el diòxid de carboni a l'atmosfera. Hi ha algú que no hagi vist això abans? Tu, no l'has vist encara. Doncs això és la corba de Keeling, que mostra com va pujar el diòxid de carboni a l'atmosfera, cada any una mica, puja i baixa perquè segons sigui la tardor o la primavera oscil·la una mica i com veieu està a 400 parts per milió. Quan jo vaig començar amb el David Jou i altra gent i els Serrades, la carrera aquesta, estàvem a 360 parts per milió. Quan més parlem de medi ambient, més puja la corba de Keeling, però clar, no és per culpa de parlar-ne, és per la crema de carbó, petroli i gas, sobretot. Com vosaltres sereu una mica més grans si tingueu 30 anys més, que no, els anys passen, i sigueu mares de família, potser alguns joves avis ja, doncs això arribarà a 450 parts per milió, no hi ha cap senyal de que això no sigui així, i arribarà a 500 parts per milió a finals del segle, que ja quedarà poca gent dels que estan aquí, però els vostres descendents sí que hi seran. I molt sovint es diu, serà un grau o dos de temperatura, és molt millor, jo penso mirar-ho així directament, amb concentració, parts per milió de diòxid de carboni a l'atmosfera. No tothom és responsable igualment, i això és un gràfic d'Oxford de fa pocs anys, i la part de dalt posa com els
els més rics del món, els 50% més rics del món, que jo m'inclou a mi perquè he fet molts viatges durant la meva vida i no sóc pobre, diguem, d'aquest 50% de més rics del món produïm el 50%, el 10% més ric produeixen el 50% o gairebé del diòxid de carboni. I els més pobres, és com si tothom fes les emissions de CO2 per persona de la Índia, encara que l'Índia té menys rics i pobres, però per un mig de la Índia no hi hauria cap efecte hivernacle o cap agreujament de l'efecte hivernacle. Hi hauria l'efecte hivernacle natural, però no aquest que estem incrementant amb aquestes emissions. I no sé si Daniel més tard volia parlar d'energia, però aquí hi ha un gràfic molt conegut de com no hi ha hagut cap transició energètica, ni ara ni hi ha cap transició energètica. Les noves fonts d'energia s'afegeixen a les anteriors que van canviar a l'època de Holberg. Fa 200 o 300 anys és quan van canviar el sistema energètic cap als combustibles fòssils, que són el gris i el blau, i el que hi ha sota és la biomassa, que encara es fa servir, no?, per menjar, clarament, les 10 megajoules per dia que mengeu tots, que és 2.500 quilocalories o menys, i l'energia exosomàtica, no?, fora del cos, que fem servir. El que hi ha de tot és aquests, la nuclear i una mica d'energia solar, de fotovoltaica i del vent, i tot això canviarà les vostres vides, les proporcions canviaran, però si baixarà realment la combustió de combustibles fòssils és una cosa que es pot dubtar, perquè de moment, enguany, encara està pujant al món. La Índia està fent una transició cap al carbó, per exemple, no? I això és el mateix, però amb unes altres mesures, que és la quantitat de tones de materials que fem servir. La de baix és la biomassa, després hi ha uns altres. Les de dalt és els materials per construcció, la sorra, la grava. Tot això, com veieu, arriba a 100 bilions, 1.000 milions, 100 gigatons de tonelades a l'any. Si ho dividiu pels 8 milions de persones que hi ha al món, més o menys, dona 12 tones per persona i any de materials que fem servir, dels quals són reciclats potser una tona. De cada 12 tones, una tona reciclada, només. Per tant, hi ha un enorme gap, no?, un forat molt gran, un forat entròpic. No antròpic, sinó entròpic, de la llei de l'entropia. Sí, no hi ha temps de preguntes, però això ho penjarem a algun lloc a la web de Marc Albaldà i ho podreu veure després. I el que hem fet és aquest mapa Atlas ja fa anys, i aquest Atlas és un Atlas de conflictes ambientals que surten, per simplificar, precisament d'això, de la contínuament s'està buscant nous materials, carbó, petroli, gas a l'Àrtic o a Mozambique, coure, níquel, terres rares ara per la transició elèctrica, tot arreu del món, i la gent local protesta. Per exemple, el quart cinturó que passa per aquí a la vora no han arribat encara perquè potser estan protestant, no? És típica una inversió en una infraestructura més o menys innecessària, vol dir més sorra, més grava, més ciment també, i la gent protesta. No contra el ciment, protesten contra la destrucció d'un tros de natura. Hi ha conflictes que aquí estan amb colors diferents segons si són antinuclears, antipetroli, per temes de biomassa, de producció de biomassa, o per de fotosíntesi actual, diguem, o de metalls, o d'altres 10 principals, i els tenim aquí classificats. Hi ha gent d'aquesta universitat i llicenciatura, com alguns que estan potser aquí a l'audiència o aquí a la presidència, que han ajudat a posar casos a l'Atlas, on ja tenim gairebé 4.000 i volem continuar augmentant això fins a com a mínim 5.000 en vida meva, i potser això em sobreviurà, perquè cada vegada hi ha més conflictes ecosocials al món. I també tenim l'Atlas, si mireu l'Atlas,
veureu que en un 13% dels casos hi ha hagut alguna víctima mortal, tipus Berta Cáceres o Chico Méndez o tants altres, 13, o sigui, són més com 600 casos que tenim en el qual hi ha hagut una o més víctimes ecologistes, pràctics, morts amb aquestes protestes, més aviat al sud del planeta. Llavors, amb aquest Aldes, meravellós, podem fer com gràfiques com aquesta, que posa aquesta que és, sobre quins participants hi ha aquests conflictes. No? A dalt de tot hi ha Waste Pickers, o la gent que protesta a les ciutats o que recull deixalles i que fan sindicats, no? Perquè volen tenir dret a fer això, amb els jocs més pobres que aquí, però aquí també n'hi ha xatarreros, en diuen, sindicats o grups de xatarreros. I a baix posa les organitzacions locals de justícia ambiental i també hi ha de tot, hi ha, per exemple, 40% d'aquests conflictes hi ha població indígena que són protagonistes perquè estan a les fronteres de l'extracció, els que queden, diguem, no, no? O les fronteres de la contaminació, de xalles nuclears o d'altres. No? La següent taula i sobre quines mercaderies, quines commodities apareixen, perquè jo crec que aquests conflictes precisament venen de l'extracció de mercaderies a les fronteres de l'extracció, o de les deixalles que també surten aquí com una altra mena de commodity. Commodity és una paraula anglesa molt estranya perquè vol dir mercaderia, no? Merchandise, mercancia, és el que vol dir, no vol dir res més que això. Commodities. També, clar, hi ha de noves que no teníem al començament, com vam començar des de fa 10 anys, no teníem ni la limenita per fer titani, ni el rutil, ni el zircon, ni el cobalt, ni molt, perquè ara tota la taula periòdica d'elements, tot està entrant a l'economia, no sé si us ho heu fixat, amb les terres rares, etc. Cada vegada, per ser un bon ecosocialista o ecoambientalista, o activista ambiental, s'ha de saber química, la biodiversitat i la geodiversitat. Jo fa anys que no ho sabia, això, perquè vaig estudiar la taula periòdica als 12 o 13 anys, em vaig oblidar immediatament, i després, sent economista, encara més metafísic, em vaig tornar. I ara estic a poc aprenent coses que hauria de fer. I ja vaig saber com que és el diòxid de sofre, per exemple, i que m'havia oblidat. I això són les empreses que surten a l'Atlas, per ordre de freqüència també. I mireu, clar, no són les empreses més riques del món, no surt Bill Gates, ni Google, ni com es diu, Elon Musk. Són empreses extractivistes, no? De petroli o de metalls, i a llocs del sud normalment, no? La sisena és Total Energies, que és francesa, que aquí també factura, jo rebo una factura de Total Energies, el cruspito d'una empresa elèctrica que hi havia abans aquí, que és francesa i està a tot arreu del món, a Sibèria, al cap de Total Energies, es diu Patrick Pouyanner, un francès. Hi ha fotos molt recents d'ell, amb el Macron amb un braç i el Putin a l'altre braç, celebrant el gas que sortirà abans de la guerra d'Ucrània, però molt amics celebrant el gas que vindria de la península de Yamal, al nord de tot, de Sibèria. Llavors, què podríem dir ara, ja acabo en dos o tres minuts, és, teòricament sobre aquestes qüestions. En moment d'aquesta conferència que faré d'aquí uns dies, explicaré, tindré una mica més de temps, i explicaré on entren els conflictes ambientals si ho mires des del punt de vista de la història socioeconòmica mundial. Anant no gaire enrere, fa 100 anys aquí a Catalunya, jo crec que molta gent hauria dit el problema, i Europa en general, els Estats Units, la qüestió, el que es deia d'època amb un llenguatge una mica antic, no? La qüestió social. I la qüestió social era el que passava aquí, que amb la vaga de la canadenca i els sindicats anarquistes i la patronal, i, en fi, la guerra civil espanyola té molt a veure amb una solució a la qüestió social, no? Cap reforma agrària, prohibits els sindicals, prohibits durant 35 anys fer vaga o com a mínim fer servir la paraula vaga o huelga, que estava prohibit a l'època franquista. Doncs era una solució una mica dràstica.
Però si no, també es va solucionar la qüestió social a altres llocs després de la Segona Guerra Mundial, bueno, la primera, no? Perquè els sindicats, els socialistes francesos van posar a matar socialistes alemanys i viceversa durant 4 anys, ningú encara entén exactament per quina raó, i van destrossar el moviment social a Europa durant molts anys. Després del 45 va haver una mica més de pau i va haver el que diem un keynesianisme de Keynes, no? Socialdemòcrata, o l'època fordista també es pot dir, que anava creixent l'economia, havia per repartir i tot això es va pacificar una mica. Però hi ha altres qüestions socials, la qüestió agrària, de les reformes agràries, que encara a Brasil és ben important, hi ha un moviment que es diu l'MST, no? Moviment dels sense terra, i aquí va ser molt important, aquí a Catalunya, amb els rabassaires, per exemple, no? Als anys 30, més al sud d'Espanya, la qüestió agrària, no? Que era que passava amb els camperols sense terra, sobretot. Va bé, i cada vegada hi ha més, una qüestió de gènere o de gèneres, i el feminisme, des del meu punt de vista, és el moviment social que està tenint més èxit i que creix molt, més al món, des d'Argentina per motius locals fins a l'Iran, com sabeu molt bé, per motius de com et pots vestir o no et pots vestir. I per tant és un moviment que clarament creix i els que sou més joves això ho heu viscut ja des de més petits, els homes, com a mínim, comparat amb la meva generació. El feminisme creix i jo crec que hi ha aliances amb l'ecologisme interessants. També creix al món els moviments antiracistes, no? Com fa pocs mesos, fa pocs anys, aquest moviment als Estats Units, de Black Lives Matter, però en general anticolonialisme hi ha més països, Nouvelle Caledonia està a punt de ser independent, Bougainville, al Pacífic, també, no? Les poques colònies que queden, no? Colònies amb el sentit polític, no es vol dir que siguin independents econòmicament. Tot això és un moviment que, com si diguéssim, va bé des del punt de vista dels seus objectius de la descolonialitat. Però hi ha molta colonialitat al món, tant és així que a Barcelona encara hi ha un monument en què han posat a Colón, a dalt de tot, com sabeu tots, i que jo era partidari que aquestes eleccions, la de Colau, per exemple, digués, traurem a Colón i posarem un indígena Amèrica Latina per votació popular, no? Triarem a Tupac Amaru, per exemple, algú. Jo crec que hagués guanyat el meu vot, com a mínim. Perquè crec que aquest colonialisme és una cosa que fa mal, després de tants anys, que sigui tan visible encara aquest racisme a Europa. Però també hi ha una altra qüestió que, és de, que jo m'estic ocupant ara, en aquest moment, que és el que Zera Yassin, de la qual he copiat aquestes idees, diu de Social Ecological Question. No? I la Social Ecological Question no és que sigui totalment independent, incorpora, si mireu un conflicte dels que heu estudiat, els que heu fet conflictes com el Quart Cinturó o qualsevol altre de la llista que farem a la tarda, jo em quedaré a la tarda perquè s'aprèn bastant d'aquests seminaris d'ecologia política, doncs entra una mica de tot, no és que entri de tot en un sol conflicte, però un conflicte pot ser, per exemple, dones que protesten especialment per un tema i al mateix temps és un tema ecològic o social o agrari, potser, no? O pot ser un tema dels altres. Aquestes qüestions tenen com una mena de... no són independents, però sí que es poden analitzar d'una manera independent. Això és un tema que no tinc temps d'explicar, perquè té a veure que tota aquesta... overlapping, com es diu, aquesta conjunció de moviments té a veure que la realitat no és única, pot ser que hi ha explotació obrera de gent amb una finca agrícola, però la finca agrícola funciona amb fotosíntesi i està produint cols o raïm o el que sigui, no és veritat? I el raïm o les cols o el que produeixi aquesta finca agrària capitalista que es baralla amb els obrers, per exemple, o amb els mitjers, o amb els, no? És una finca que funciona amb fotosíntesi. I per tant no pots dir que tot ve de la causa social, sinó que has d'entendre el tema també ecològic natural. Conclusions, un minut més, les relacions entre canvis del metabolisme social,
el fet que hi ha aquest gap, aquest forat entròpic tan gran, que no hi ha economia circular, l'economia és entròpica, no és circular. Si és circular és menys del 10% circular. L'economia mundial no va cap a la circularitat. Si algú us ensenya això, digueu, protesteu perquè s'equivoca. L'economia mundial està anant cap a més i més entropia, que vol dir energia no reciclada i materials no reciclats. Tot això ajuda a explicar que hi hagi moviments de justícia ambiental, que també són moviments que a la pràctica, perquè si tu vas a l'Índia o a Brasil o a Perú i dius, vosaltres esteu a favor del decreixement econòmic que aquí ens ha explicat el Jason Kicker o qui sigui, diran, a mi no em mereixis amb això, el decreixement, mira, no tenim ni per menjar, no és veritat? Però a la pràctica, molt sovint aquests moviments aturen els oleoductes, aturen mines, aturen plantacions de palma d'oli, de palmera d'oli, etc. Miren de fer-ho, normalment fracassen, però a vegades tenen èxit. I a la pràctica és com si volem una economia sense aquest fals creixement, al nord sobretot, que ens fa a nosaltres patir, perdre la terra, perdre l'aigua, perdre l'aire net i perdre la llibertat. Per tant, hem de fer més història de sistemes i estudiar ecologia industrial, que antigament en Alemanya es deia Warenkunde, que és una paraula que m'agrada molt perquè és la ciència de les commodities, no? I si llegiu, per exemple, els que sou aquí historiadors, a Wallerstein, de tot això ja se'n parlava, però sense fer tanta ecologia com ara. Per tant, hem d'estudiar totes aquestes qüestions socials, agrària, la urbana, que no he parlat, però que la va introduir a la ciència Manuel Castells, que és un català que viu a Califòrnia, l'any 72, quan tenia 30 anys, va fer un llibre que es deia The Art de Qüestió, la qüestió urbana, però que és obvi, no? Aquí, per exemple, la qüestió urbana vol dir quan pagues de lloguer i qui té dret a tenir un pis, no? I qui té dret a la ciutat, que no ho he explicat abans, però que és una qüestió ambiental, ecològica, però també social i també de planificació urbana, no? La qüestió urbana, la qüestió del gènere, etc. I també, pels que siguin aquí economistes, que si no hi ha algú, hi ha un economista famós que es diu Amartya Sen, de la Índia, que ha escrit moltes coses interessants i té un Premi Nobel d'Economia, però la seva idea principal era que en comptes de parlar de desenvolupament, o millor dir, que ell reinterpretava la paraula desenvolupament no com creixement econòmic, sinó com que la gent tingués llibertat per desenvolupar les seves capacitats. És una cosa que la gent jove ho poden entendre molt bé. Però vosaltres, si us heu matriculat aquí d'una carrera, ja us heu perdut moltes altres carreres, o potser podeu fer dos o tres màxim, no? Però esteu encara adquirint capabilities, capacitat, aprenent més idiomes, aprenent a fer informàtica més que jo, per exemple, aprenent de saber tot el que apreneu, us enamoreu, us desenamoreu, trieu quin gènere sou dels dos o tres possibles o quatre avui en dia, etc. Això ho fa la gent jove, no és veritat? I és bonic, diguem, és bonic, que me'n recordo una mica, i és bonic aquesta, però també fa una mica d'angoixa, no és veritat? Perquè has d'anar triant. I aquesta capacitat de triar és el que se'n deia, la gent pobra no té capacitat de triar res. Cada dia a una feina bruta, o fan de pagesos per poder menjar, cada dia igual, cada dia igual. No poden dir, jo me'n vaig a París a veure com és París. No tenen diners per fer-ho, ni energia disponible. Donem pas a Daniel Gómez amb la seva presentació. Bé, doncs el que us vinc a explicar avui és un petit relat, necessàriament una simplificació, perquè el que vull explicar és el paper de l'energia i també dels materials amb aquesta onada reaccionària a la que estem assistint en els darrers anys. He posat com a foto, m'ha costat bastant trobar la foto perquè, bueno, volia posar fotos d'activistes climàtics sent detinguts per la policia, fotos
de camperols també que estan sent expulsats de les seves terres precisament per l'extractivisme. I bueno, finalment he posat aquesta que fa més referència a Europa i on vivim, que és aquest faristol amb el lema de Stop the Boats que van posar el govern conservador britànic, doncs, per anunciar unes mesures anti-immigració perquè estaven patint una invasió de, bueno, és el que deien ells, estaven patint una invasió d'immigrants, no? I és un símbol també d'aquesta reacció que s'està produint a tot el món amb l'ascens de mandataris nacionalpopulistes i reaccionaris també que estan fent retrocedir els drets socials arreu. I el que vull explicar avui és quina relació té això amb la crisi energètica i la crisi ecosocial. Bé, havent tingut una crisi energètica amb la guerra d'Ucrània, però aquesta és la tercera o la quarta des de les primeres crisis que es van començar a donar a principis dels anys 70. Són crisis, aquí us he posat una fotografia d'una persona que està posant combustible al seu cotxe amb una benzinera mentre que a la televisió està el president Carter dels Estats Units fent un discurs que va ser molt recordat en el qual estava explicant doncs, els reptes que no són molt diferents dels que encara tenim ara. Jo sempre dic que hem perdut 50 anys i no hem fet res i al contrari la situació s'està empitjorant. En aquell moment, als anys 70, els Estats Units van arribar al seu pic d'extracció de combustibles fòssils de petroli convencional i això va fer doncs, que qualsevol problema geopolític que passés a regions del món en les quals doncs, hi havia moltes reserves de petroli, en aquest cas, doncs, tot això es convertia en una crisi mundial i en una crisi energètica. El 73 va haver-hi la guerra del Yom Kippur, que va enfrontar Egipte i Síria contra Israel. El 79 va haver-hi la crisi dels hostatges a l'ambaixada dels Estats Units a Teheran. I tots aquests dos fenòmens van provocar una pujada molt gran del petroli, una inflació com la que hem vist també a causa de la guerra d'Ucrània. I comença, diguem-ne, una nova època. També a finals dels anys 60, el 64, es va donar el pic màxim a l'últim any que el PIB del món va créixer a un 6,6%. Gairebé es torna a superar aquest rècord a l'any després de la pandèmia, no? amb aquest fort efecte rebot que va haver-hi després del confinament i gairebé la paralització de les economies mundials. Els anys 70, per tant, van ser els anys de l'estancament, els van seguir els 80 amb l'explosió del neoliberalisme, amb el 2000 l'arribada també de mercats emergents com la Xina i la Índia, i ara estem a l'etapa entre la postcrisi financera del 2008 i una crisi ecosocial que està traient la pota cada vegada de manera més evident. El fet aquest de que coincidís als anys 70 que els Estats Units van deixar de ser el primer productor mundial de petroli obliga aquest president més aviat, pels estàndards que tenim avui, progressista, el Carter, a definir ell mateix, perquè porta el seu nom, la doctrina Carter, que bàsicament deia que no ens toqueu res de l'estat quo que hi ha a l'Orient Mitjà perquè això implica directament l'estabilitat i la seguretat dels Estats Units. Per tant, una doctrina de xèrif del món que implica doncs, que ells ja ho avisen a tothom que qualsevol cosa que passi en el món que afecti els seus interessos geopolítics els hi donarà doncs, motius per intervenir. En aquest període doncs, de canvi una mica d'època li segueix la reacció. I a més, bueno, està molt bé perquè van passar d'un president demòcrata, Carter, que havia posat panells fotovoltaics a la Casa Blanca, doncs al Ronald Reagan, que és un a més, bueno, un actor, un president molt populista. Hi ha una primera reacció tecnològica, si voleu, de substitució de fonts energètiques en el món, per exemple,
es cremava molt de petroli, fuel oil en aquest cas, per produir energia elèctrica. Avui en dia això gairebé no es fa. Amb algunes, per exemple, amb els sistemes insulars, a les Canàries hi ha encara algunes centrals de fuel oil, però bàsicament això va desaparèixer del món. Van ser també les èpoques de més creixement de l'energia nuclear. Va haver-hi també esforços per millorar l'eficiència dels vehicles, esforços també per millorar l'eficiència general dels processos, etc. És a dir, això també va provocar un cert canvi tecnològic i un augment d'estalvi i d'eficiència. També és l'època de la desregulació financera, no només financera, i dels mercats de treball, amb la conseqüent inseguretat també per les classes treballadores, i també l'increment del deute i sobretot d'un sector financer que comença a tractar el deute com un producte en si, que comença a dissenyar esquemes complicadíssims pels mortals, en els quals tu empaquetes diversos tipus de deute amb diversos tipus de riscs i després els acabes venent, etc. I que al cap i a la fi va ser el que va fer esclatar la bombolla financera del 2008. Aquest aventurisme creditici que, en la meva opinió, reflexa una dificultat cada vegada més creixent de fer créixer l'economia a l'estil clàssic, a l'estil, com deia el Joan, del fordisme o del keynesianisme, no? Que simplement doncs, als estats o impulsats pels estats, doncs, simplement s'invertia en capital doncs, per construir autopistes, per construir vivenda, etc. Doncs això cada vegada és més difícil, també per una certa saturació i sobretot, en la meva opinió, perquè cada vegada aquest canvi de fase en l'economia mundial que els recursos energètics, tot i que són abundants encara, els fòssils, cada vegada tenen una qualitat pitjor, cada vegada s'han d'anar a buscar més lluny. De fet, aquestes crisis dels anys 70 van provocar, per exemple, l'aparició de noves fronteres amb l'extracció de combustibles fòssils, com va ser el Mar del Nord, que això va provocar doncs, que el Regne Unit, a Noruega i altres països que de la zona doncs, van poder accedir a nous jaciments de petroli. També això va trencar la frontera Alaska amb noves perforacions, més endavant el petroli d'aigües profundes al Golf de Mèxic, etc. Aquesta reacció doncs, va ser per un costat tècnica exploratòria de moviment de les empreses energètiques, però també de reestructuració de la pròpia economia, d'un protagonisme creixent cada vegada més important del sector financer de l'economia i, evidentment, a la globalització i aquest consens de Washington, no? Que és el sistema que encara avui bueno, tenim i que s'està dient que això doncs, ara entrarem en una nova fase. Què ha passat amb aquests anys i el que ha vingut ara? Doncs hi ha hagut un procés de desacoplament entre el creixement econòmic i el creixement del deute. Per exemple, entre el 2000 i el 2007, per cada dòlar de creixement del PIB ens ha costat 2 dòlars de creixement en deute. Per tant, quan estem parlant del PIB, que és una mesura que és la que fan servir tots els governs per veure si el país va bé o no va bé, doncs resulta que aquesta és una mesura en realitat molt pobra, perquè és una mesura que amb les darreres dècades depèn molt del creixement exponencial del deute i a més depèn d'aprofundir en un procés d'extractivisme i també del que surt d'aquest procés d'extracció, que al final surt en forma de tub d'escapament, en forma d'emissions de CO2 o surt en forma de deteriorament mediambiental, que això ho veurem una miqueta més endavant. Si abans hem parlat de l'exclusió del deute, ara podem parlar de l'aventurisme monetari. És a dir, els bancs centrals es posen a imprimir diners, o l'helicòpter del Bernanke, que era el president de la Reserva Federal, doncs de llançar pasta a tots els sectors, diners
que en realitat aquest deute és un claim, no? Una cosa que tu demanes sobre recursos naturals i energia en el futur, si vols tenir aquest creixement. Però tu, de moment, el que has creat és simplement una figura monetària virtual que en algun moment haurà de convertir-se en capital real, aprofitant el capital natural, etc. Per tant, per mi el que estem veient és, a partir d'aquest canvi de fase dels anys 70, que l'energia deixa de ser barata, doncs com el sistema intenta que el creixement no pari. Primer amb deute, després amb estructures financeres molt arriscades i amb aquesta última fase que crec que estem entrant ara, amb un retrocés i unes polítiques reaccionàries, doncs, per controlar el que ells pensen que aquest deteriorament del que és la vida de les persones provocarà, aquesta reacció, doncs, preventiva. I una de les darreres coses que estan passant en els darrers últims anys és que tot allò que té relació amb la vida, doncs, l'habitatge, la salut, l'educació, l'aigua, s'està privatitzant. És a dir, coses que habitualment, sobretot en els temps després de la postguerra, es consideraven més o menys sagrades, que l'Estat havia de tenir un paper important, que no es podien deixar, doncs, el control del mercat, doncs això ara sembla que s'està acabant. És un procés que, en la meva opinió, ve precisament d'aquest deteriorament del capital natural entès com els recursos energètics que nosaltres fem servir per fer funcionar les nostres economies. I finalment, com explicava, tenim el capitalisme reaccionari, que podem veure, doncs, representat en líders polítics com el Boris Johnson a Anglaterra, el Donald Trump als Estats Units, el Bolsonaro al Brasil i altres llocs també. Aquí ara, per exemple, doncs, estem a un mes o i pico de comprovar si aquí també es dona aquest canvi. I de fet, si mirem a la història, doncs veiem que el capitalisme, que jo, bueno, l'entenc com un sistema d'idees que evoluciona o retrocedeix sempre amb l'objectiu de justificar l'ordre social, doncs ara, sense gaire embuts, està decidint que qui millor defensarà els seus interessos són líders xenòfobs, populistes, nacionalistes, i que en general el que volen és que retrocedim amb totes les conquestes socials que s'han aconseguit, precàries, però conquestes amb els darrers anys, sobretot de darreres dècades del segle XX. I a més d'aquesta mercantilització de la vida, de l'habitatge, de la salut, de l'aigua i de l'educació, doncs, aquestes necessitats energètiques justificarien un nou colonialisme energètic, també. Energètic i de materials. Llavors, clar, arribats amb aquesta situació, que també, doncs, a les primeres diapositives que ha posat el Joan, doncs, amb el creixement de les emissions de CO2 i diversos indicadors que expliquen que estem ja sobrepassant les capacitats naturals del planeta, doncs, per regenerar-se i sostenir la nostra activitat, doncs, el més lògic seria plantejar-se un canvi o una reforma del sistema econòmic. En aquesta diapositiva, bueno, explico una mica el que deia el Joan abans, no? No vivim en un mercat en el qual hi ha un flux circular, no?, entre la producció i el consum. Més aviat, doncs, vivim en un ecosistema global en el qual els mercats i l'economia és un subconjunt de l'ecosistema global, en el qual, doncs, rebem una energia exterior en forma d'energia solar i dissipem, doncs, després de processar, doncs, aquests recursos naturals, energia i minerals, amb una petita part de reciclatge, perquè el reciclatge també costa energia i les lleis de la termodinàmica impedeixen un reciclatge del 100%, ni molt menys. Doncs el que tenim, en realitat, l'economia funciona d'aquesta manera, és a dir,
és un subconjunt del sistema biofísic de la Terra. El que passa és que si la nostra economia funcionés en base a aquests paràmetres, el món en el que vivim ara no s'assemblaria gens ni mica a l'actual, hauria de ser molt diferent. I això em porta a parlar també d'aquesta solució que s'està proposant, que no és única, hi ha molts Green New Deals en el món, els Estats Units l'han plantejat d'una manera, la Unió Europea d'una altra, hi ha partits polítics aquí a Espanya d'esquerres que també plantegen un Green New Deal, que diuen, per exemple, tantes renovables com sigui possible, tant de creixement com sigui possible, etc. Vull dir que no faig una crítica general al concepte, però sí molt amb com es vol aplicar. Habitualment el Green New Deal és una excusa per continuar creixent. Quan el Trias diu que el problema de Barcelona no són els cotxes, sinó els cotxes de motor de combustió, ens està dient que en el futur el món serà igual, però electrificat i alimentat per energies renovables, sense tenir en compte doncs, ni les necessitats materials que tindrien aquests cotxes, ni l'absurditat de tenir vehicles que el 90% del temps de la seva vida no es fan servir, l'ocupació que fan de l'espai públic, etc. etc. La hipermobilitat a la qual estem acostumats, d'acord? Doncs és difícilment un món que fins ara s'ha construït amb una base energètica i material depenent dels combustibles fòssils, assemblarà en un món que sigui 100% renovable. O sigui, això és almenys nosaltres des de la nostra organització no ho creiem possible. Hi ha aquí discussions molt interessants sobre el retorn energètic de l'energia, és a dir, quan nosaltres produïm energia, bueno, o extraiem energia, o transformem energia, perquè ni la produïm ni la creem, sinó que la transformem, doncs quins costos incorrim, per exemple, en construir totes les infraestructures comparat amb el que després aquesta energia útil, diguem-ne, té una capacitat de ser útil per nosaltres o de fer treball. Quan es planteja, per exemple, el canvi a les energies renovables, doncs en realitat hem de puntualitzar que des d'un punt de vista de la civilització humana el sol és renovable perquè em sembla que li queden 4.000 milions d'anys, o sigui que podríem dir que tenim sol per sempre, però ni les plaques solars, ni els molins aerogeneradors, ni qualsevol mena d'instal·lació capaç de transformar energia està construïda en materials renovables, està construïda en materials no renovables que al cap d'unes dècades s'hauran de tornar a construir, etc. Per tant, nosaltres pensem que sense aquests dos grans canvis, no? Primer, en el de considerar l'economia com realment el que és un subsistema de l'ecosistema global, i després tenir en compte que l'energia, doncs, com que no es crea ni es destrueix, sinó que es transforma, però es transforma sempre a formes d'energia de menor qualitat i de menor utilitat pels éssers humans, doncs sense aquests dos canvis conceptuals difícilment podrem arribar a qualsevol mena de futur sostenible. I precisament el que ens espera o el que estem veient ja és aquesta reacció cap a aquest món en el qual doncs, ja no hi haurà el bàlsam del creixement, no? Allò que deien els economistes neoliberals, que el que hem de fer és que pugi la marea, que pujarà tots els vaixells, no? És a dir, que els rics continuaran sent rics, però els pobres també pujaran una mica, no? Com que això depèn del creixement econòmic, i evidentment no entren a parlar d'un repartiment equitatiu de la riquesa, doncs ens quedem en un món en el qual no hi haurà creixement, hi haurà més repressió, i a més els poders faran servir aquesta repressió per que odiem el que té menys que nosaltres, els pobres, els immigrants,
despersonalitzar doncs, a altres éssers humans que potser es posaran com a obstacle entre nosaltres i una mina de liti perquè nosaltres puguem tenir bateries, i per tant aquests són els ciments d'aquesta, en la meva opinió, d'aquesta onada reaccionària que estem vivint al món, i per tant hem de comprendre quines són, hi ha altres raons, evidentment, però hem de comprendre que aquestes són molt, molt importants i molt potents i que informen d'una manera molt evident el que està passant ara. I per acabar, una cosa que vaig llegir ahir del Jorge Riesman, que em va agradar molt, que diu, todo indica que no se romperá el hechizo. Tiene tantas capas, diu, la teoría económica neoclásica, la teología de la dominación antropocéntrica, Ana Rosa Quintana, el poderío de Silicon Valley, las fantasías antropófugas de colonización de Marte, las ideologías sexistas y racistas, cazar y torear y devorar chuletones, la fe en el excepcionalismo humano, la cultura de la violación, la necropolítica en la frontera sur, tantas capas que forman una malla poderosa. Pero si de verdad se rompiera ese hechizo, siquiera durante un instante, y podríamos ver cómo somos, pues se pasarían unas otras cosas. Gracias. Doncs donarem pas a Mònica Vargas del GREM, que ens explicarà o ens detallarà el darrer informe que ha ajudat ella a redactar sobre els impactes i l'economia relacionada amb l'Albona. No sé si algú de vosaltres n'ha esmorzat aquest matí. En primer lugar, bueno, yo lo que les daré es como una probadita del sistema agroindustrial a nivel global, ¿no? Que tiene que ver mucho con lo que se ha dicho hasta ahora, ¿no? Por ejemplo, en el Atlas de Justicia Ambiental que ha presentado Joan, pues hay un montón de conflictos que tienen que ver con ese sistema agroindustrial mundial, ¿no? Desde el punto de vista de las commodities o del punto de vista de las empresas, etcétera. Desde el punto de vista de la crisis energética también es algo sumamente clave, porque ese sistema no es sino otra cosa que petróleo. No está completamente basado en el petróleo, en todo el conjunto de la cadena de la alimentación industrial a nivel global, nos encontramos con los combustibles fósiles, ¿no? Entonces, la importancia de este ámbito a veces se tiende a reconocer poco, sobre todo en los movimientos que luchan contra los combustibles fósiles. Yo creo realmente en la necesaria coincidencia entre los movimientos de denuncia de la crisis climática y aquellos que luchan por la soberanía alimentaria, por otro tipo, digamos, de alimentación, ¿no? Realmente hay un encuentro que es sumamente importante, ¿no? Quizás antes de atacar con el tema de los aguacates, quería, digamos, traer acá una reflexión sobre el vínculo con la pandemia, ¿no? Entre este sistema agroalimentario industrial mundial y la pandemia, ¿no? Silvia Ribeiro del grupo ETC, que es una organización internacional que recomiendo mucho revisar para esas temáticas que estamos tratando, dice que en realidad la crisis no fue la pandemia, la crisis es la crisis del sistema, de nuestro sistema inmunitario como seres humanos y del sistema inmunitario de los territorios, ¿no? ¿Por qué está tan agredido nuestro sistema inmunitario? Evidentemente por todo lo que consumimos, respiramos, padecemos en nuestros cuerpos como violencias. O sea, la crisis de la pandemia generada en este sistema agroindustrial, pegó en unos cuerpos, en unas sociedades cuyo sistema inmunitario ya está muy, muy, muy debilitado, que es muy vulnerable, ¿no? Entonces, ella invita, digamos, a actuar y a pensar este sistema agroalimentario también desde ahí, en plan que luchamos, sí, luchamos por la justicia, pero también luchamos desde esta vulnerabilidad que tenemos, ¿no? Y desde su reconocimiento, ¿eh? Bueno, una pregunta antes de comenzar. ¿Alguien conoce el libro de Steinbeck que se llama Los... ¿Cómo se traduce en castellano? Las uvas de la ira. A ver, ¿quién lo ha leído? Sin vergüenza, sin vergüenza. ¿Quién lo ha leído? ¿Quién ha escuchado hablar? Tenemos dos personas. ¿Quién ha escuchado hablar de ese libro? Hay una película.
También hay una película, sí. Vale. Marc, tú que lo acabas de leer, lo tienes fresquito, ¿verdad? En un formato tuit, dinos de qué habla el libro. Bueno, seria com els desposseïts per l'acaparament i de les finances envers els petits productors. Sí, perfecto. En los años, digamos, estamos hablando de una crisis que va culminando en los años 30 en Estados Unidos, ¿no? Se olvide que Estados Unidos es el país laboratorio del capital, ¿no? Mucho de lo que podemos ver a futuro, o de lo que padeceremos probablemente a futuro, ya lo podemos leer en la historia de los Estados Unidos. El capital comenzó devastando los Estados Unidos y después comenzó a devastar el resto del mundo, ¿no? Entonces, esta crisis de los desposeídos, digamos, generada por la agroindustria en el este, de los Estados Unidos, ¿no? En esta región al este de los Estados Unidos, expulsa a los pequeños productores, a los campesinos, a familias campesinas, hacia California, y van llegando hacia los años, antes de los años 30, digamos, ¿no? Gente desesperada, gente que realmente hambrienta, ¿no? Se desplaza hacia esa California que comienza a, donde comienza a crecer la agroindustria, una California, digamos, unos valles como muy fértiles, donde supuestamente hay bastante agua, etcétera, ¿no? Y Steinbeck escribe sobre ese momento y denuncia algo que realmente está muy, muy vigente ahora a nivel global. Y nosotros, en nuestra organización Grain, con el colectivo Por la Autonomía, que es un colectivo que trabaja el tema de la agroindustria en México, ¿no? Hemos nombrado de nuestro trabajo sobre los aguacates, Aguacates de la Ira, en homenaje al libro de Steinbeck, y también porque en el momento en que culmina, digamos, el libro de Steinbeck, los años 30, es un momento en que surge el aguacate, justamente en California, y se va expandiendo hacia el resto del mundo, ¿no? Entonces realmente hay un diálogo con ese libro que les recomiendo muchísimo, siquiera la película, ¿no? Eso es como algo sumamente clave, ¿no? A ver, ¿por qué el aguacate? El aguacate es como la tercera fruta más comercializada a nivel global después de del plátano en primer lugar y de la piña en segundo lugar, ¿no? Y es algo cuyo consumo está creciendo de forma exponencial. En muchos territorios que antes no conocían el aguacate y ahora lo tienen como muy asumido dentro de su alimentación, ¿no? ¿Pero qué hay detrás de este crecimiento, de este exponencial de los cultivos de aguacate? ¿Qué conflictos genera eso? ¿Quién tiene intereses ahí detrás, ¿no? Esas son un poco las preguntas que han guiado nuestro trabajo sobre esta fruta, ¿no? Entonces, bueno, quizás recordar que el aguacate es una... Bueno, viene la primera denominación que se conozca es el aguacate, que viene de náhuatl, y se han encontrado rastros entre 9.000 y 10.000 años en Puebla, en el estado de Puebla, en México, ¿no? Una planta como muy antigua, aún todavía en México ahora existen, bueno, en este dibujo, este esquema del gobierno mexicano, hay 20 variedades, pero en México hay muchas más, ¿no? Una gran variedad, pero lo que nosotros consumimos acá usualmente es la variedad Hass, que fue, fue creada, ¿no?, por el señor Hass precisamente en California en los años 30, ¿no? Era una planta sagrada en México y, se la plantaba en los lugares donde morían los ancestros porque se suponía que revivía en forma de árboles, ¿no? Esto es el comercio global, según el Rabobank, el comercio global del aguacate, con los flujos comerciales. Y obviamente pueden ver en azul ahí, pueden ver un enorme flujo, digamos, de aguacates que se dirigen de México a Estados Unidos. México, digamos, es el país que, bueno, no solo es el país de origen, pero es el país que más aguacates produce en el mundo, ¿no? Representa un tercio de la producción global, 40% de las exportaciones globales provienen de México, ¿no? Y como pueden ver ahí en el mapa, se destinan principalmente hacia los Estados Unidos. ¿Qué pasó aquí? Si regreso a los años 30, Estados Unidos tenía prohibido importar aguacates de México, ¿no? ¿Por qué? Porque, claro, querían hacer crecer su propia industria. Las grandes empresas que hoy existen, aguacateras, son californianas, y estaban en ese momento, digamos, creciendo, y no podían permitirse la competencia con el aguacate mexicano.
Entonces, una prohibición de importación de aguacate mexicano que dura hasta básicamente la firma del Tratado de Libre Comercio, el TLCA o el NAFTA, ¿no? Entre Estados Unidos, Canadá y México, ¿no? Y esa prohibición permitió precisamente al aguacate californiano, pues a su industria, digamos, desarrollarse, incluso exportar, ¿no? Entonces, bueno, ¿y qué pasa en ese momento? Se firma el acuerdo de libre comercio y una vez que las empresas aguacateras estadounidenses ya habían entrado en México, ya tenían plantas empacadoras, ya estaban instaladas, ya podían, digamos, aprovecharse del aguacate mexicano, se abren las fronteras, ¿no? Y con el libre comercio comienza a fluir el aguacate mexicano hacia los Estados Unidos. Para eso sirve el libre comercio, ¿no? Y esos acuerdos. Entonces, estas flechas tan gordas, azules, de esas exportaciones que van de México a Estados Unidos, tienen, digamos, ese origen, ¿no? Los principales polos de consumo en ese momento son, de aguacate, son Estados Unidos y la Unión Europea, que juntos representan el 70% de las importaciones. Y aquí también es algo interesante a ver, ¿no? Los Países Bajos, Holanda, son el tercer exportador global de aguacate. Obviamente ellos no producen aguacate, lo que hacen es que son como una plataforma. Países Bajos y el Estado Español también se han convertido en plataformas de importación de productos tropicales y de, digamos, de distribución, no solo a Europa, sino también a otras partes del mundo, ¿no? Por esta aberración del comercio global y del transporte, ¿no? Entonces, quizás decir que la historia del aguacate, bueno, ahí tienen también las exportaciones que van de Perú, y sobre todo se destinan a la Unión Europea. La historia del aguacate es una historia que se va repandiendo de un país a otro, siguiendo una lógica de marketing. Ahora, en China, por ejemplo, hay una demanda pujante de aguacate, pero es que hasta hace muy poco los chinos no consumían aguacate, ni lo conocían, ¿no? O sea, entonces, ¿qué pasa ahí? Es que se empuja un marketing, digamos, muy importante para convencerte que es un superalimento, ya lo van a escuchar eso, ¿no? Consuma aguacate, superalimento, muy sano, ¿no? Y se está creando demanda, y para responder a esa demanda se está repandiendo el cultivo de aguacate a cada vez más países, ¿no? Esta evolución es sumamente impresionante. Aquí tienen solo los 10 primeros países productores, ¿no? Que están ahí listeados por rango en la producción, ¿eh? Los primeros están México, estos son los primeros productores: México, Colombia, Perú, Indonesia, República Dominicana, Kenia, Brasil, Haití, Vietnam y Chile, ¿no? Son los principales productores. Y pueden ver ahí en azul cómo la producción se ha prácticamente doblado en 10 años, ¿no? Y también la superficie cosechada, ¿no? Esos son datos de la FAO. Esto es un poco para hablar de esa evolución tan importante de la vaca, ¿sí? Tan importante es, digamos, que estamos hablando de 870.000 hectáreas en 2021, ¿no? Plantadas con aguacate, ¿no? A nivel global, de las cuales un poco más de 200.000 están en México, ¿no? Pero ahí pueden ver cómo se ha multiplicado, digamos, el número de hectáreas. En Sri Lanka se ha multiplicado por 5 desde 2011. Están, digamos, en el sistema vertical, han comprado, bueno, tienen sede en Estados Unidos, alguna de ellas, creo que es Calabo, está en un paraíso fiscal en los Estados Unidos, que es el estado de Delaware, ¿no? Pero lo que ellas hacen es que compran empresas empacadoras en donde se produce el aguacate, en México, por ejemplo, o en Perú, controlan tierras también en diferentes países, y también controlan a empresas importadoras, por ejemplo, en Holanda, en esta plataforma donde llegan todos los aguacates, ¿no? Entonces realmente tienen un control bastante sustancial del conjunto de la cadena, ¿no? Una facturación bastante importante, estamos hablando de más de 1,000 millones de dólares en 2022, ¿no? Para cada una. Y quizás lo que tienen en común es que están cotizando en bolsa. Quiere decir que tienen detrás al capital financiero, están invirtiendo BlackRock, el Vanguard Group, por ejemplo, que son corporaciones financieras que están detrás de la mayoría de empresas en el mundo, ¿no? Están apostando por estas empresas, ¿no? 5 fondos de inversión también controlan 20% de Calabo Growers, por ejemplo, ¿no? Entonces es un capital como bastante importante. Esto en Estados Unidos, pero hay otra muy grande, viene a ser
depende de cómo se mida, podría ser la tercera a nivel global, en la España Cruz, ella viene de Sudáfrica. Entonces es un capital que viene más bien del negocio de la deforestación en Sudáfrica y que se ha ido repandiendo, ¿no?, en África, en Mozambique, en Kenia, digamos, ¿no?, evidentemente en Sudáfrica también, en este negocio del aguacate. Y la gracia es que su expansión ha llegado a América Latina, control empacadoras y territorio en Perú, en Colombia, ¿no? Pero la gracia es que como es una empresa africana, recibe fondos públicos de ayuda de desarrollo para África, digamos, ¿no?, para repandirse en el mundo, ¿no? Entonces hay una lógica siempre detrás de empujar la agroindustria vendiéndola, digamos, bajo la idea de que así vas a desarrollar a las empresas, etcétera, ¿no? Aquí, bueno, hemos querido esquematizar un poco porque hablamos de aguacate de la ira, ¿no? Entonces, tiene un poquito, digamos, el conjunto de la cadena, podríamos comenzar por ejemplo arriba, no sé si se ve desde lejos, pero arriba de todo, donde están los arbolitos, la expansión de los cultivos, ¿no?, que están vinculados con la deforestación, acaparamiento de agua, expulsión de comunidades para plantar esos aguacates, transporte, almacenamiento y luego exportación, por ejemplo, a Estados Unidos. Hablamos, este gráfico se refiere a México, ¿no?, y se va incrementando el consumo, por tanto hay más deforestación y bueno, entonces esta espiral, digamos, de la devastación en México, donde verán en rojo tienen los pequeños peajes que provienen del crimen organizado. Entonces, en todo el metabolismo, digamos, del sistema del aguacate, es muy importante considerar al crimen organizado. ¿Por qué el precio del aguacate no baja mientras que se está produciendo cada vez más países, etcétera? Porque este peaje que se cobra desde el lugar de la producción hasta la exportación. O sea, cuando un campesino saca sus aguacates, en el trayecto para llevarlo a la empresa empacadora, tiene que pagar por su seguridad al crimen organizado. En muchos casos tiene que pagar incluso por el uso de su tierra al crimen organizado, ¿no? Luego la propia empacadora, ¿no?, que tal vez es controlada por una multinacional estadounidense como Mission Produce o Cala Growers, etc., ¿no?, la propia empacadora tiene que pagar al crimen organizado para poder mover sus aguacates, sus camiones, por ejemplo, hacia la frontera de los Estados Unidos. O sea, en todas partes hay un peaje que se va repercutiendo sobre el precio al consumidor. Por eso el aguacate es caro, ¿no? Entonces, si vemos que en México es el principal país productor, vemos que realmente tiene un rol dominante en el precio del aguacate, ¿no? Entonces, quizás comentar aquí, no es como se vende, digamos, en algunos reportajes así un poco sensacionalistas, que el narco lo controla todo, ¿no? Estamos hablando de realmente de un metabolismo en el cual hay campesinos que viven de producir esos aguacates, hay un crimen organizado, campesinos y empacadoras, todos entrampados en un modelo, en este modelo agroindustrial, ¿no?, y unas empresas y un capital financiero que están tan lejos, o sea, de toda esa devastación que se sitúa a nivel de la economía, así real, ¿no?, que no les salpica, no se puede vincular fácilmente a ese capital financiero con el desastre que eso implica en terreno. Pero claro, estamos hablando de, por ejemplo, el estado de Michoacán, es el principal, 75% de los aguacates mexicanos se producen en Michoacán, es uno de los estados más violentos de México, ¿no? Entonces, porque el crimen organizado realmente, genera mucha violencia, mucho despojo, muchas violaciones de derechos humanos, etcétera, ¿no? Entonces, esa es un poco la lógica que hay detrás de esta economía del aguacate. Y bueno, otros datos que son más conocidos en temas de deforestación, aquí podemos ver que en 10 años se han perdido 100.000 hectáreas para plantar aguacates, ¿no? En muchos lugares son bosques biodiversos que permiten que el ciclo del agua, pueda funcionar. Por tanto, realmente ya hay un enorme problema. No basta con reforestar automáticamente para que se reproduzca, digamos, para que se regenere todo un territorio, ¿no? Entonces, es muy difícil el tema de la reforestación. El consumo de agua, y podemos ver de 100.000 litros mensuales, ¿no? Y luego, claro, está todo el sistema que les decía ataca a nuestro sistema inmunitario,
que tiene que ver con los pesticidas, ¿no? Y los agroquímicos que se requieren para producir todo ese aguacate, ¿no? Ahí tienen algunas cifras que son bastante impresionantes solo para Michoacán. Entonces una respuesta podría ser, ah, pero entonces podemos certificar y hacerlo ecológico, ¿no? Y entonces así resolvemos el tema de los químicos, etc. La gracia es que quien controla el sistema de certificación, o sea, quien establece las certificaciones, al menos en México, es el crimen organizado, ¿no? Entonces, ellos tienen sus cuotas. Una cuota va para el aguacate convencional, vamos a decir, y otra cuota va para el aguacate ecológico, pero el aguacate ecológico está orgánico, está inmerso en esa lógica, controlado por los mismos actores. Por tanto, es muy difícil deslindar y decir, bueno, es que la solución va por ahí, ¿no? Y de nuevo, siempre está el tema de la escala. Se está empujando un crecimiento del aguacate a nivel global impresionante. Ahorita les decía, México representa 40% de las exportaciones, pero según la OCDE, para 2050 representará 63%. 2030 será 63% las exportaciones. Entonces, está empujando esto. Y como han comentado mis compañeros de mesa, o sea, el gran problema es el tema de la escala, finalmente, ¿no? ¿Qué otra cosa se va empujando con el tema del aguacate? Son las zonas de sacrificio. No sé si han oído hablar de las zonas de sacrificio. Aquí en la mesa no. ¿Quién no ha oído hablar de las zonas de sacrificio? ¿Quién? Vale, es un tema sumamente importante. O sea, estamos hablando de territorios a nivel global y esto lo pueden ver en muchísima literatura de ecología política. Territorios a nivel global que han sido auténticamente sacrificados para esta lógica de desarrollo que se ha comentado aquí en la mesa, ¿no? Son zonas donde la gente está a veces tan enferma, sus cuerpos están tan mal, que ya ni siquiera les ofrecen trabajo en el mismo lugar. Eso es un ejemplo, por ejemplo, en La Oroya, en Perú, es de una zona minera sumamente contaminada, donde los niños se llaman los niños de plomo, si recuerdo bien, por todo el plomo que contienen en la sangre, ¿no? Y en esas zonas son zonas donde la gente, la industria, ya ni la emplea, porque está demasiado feo, ¿no? Es una zona de sacrificio, hay muchísimas a nivel mundial. Podemos hablar de zona de sacrificio tal vez en California, basándonos en lo de Steinbeck también, y pensando sobre todo en la crisis hídrica, ¿no? Entonces ahí pueden ver un gráfico que separa ahora el 2003 de la agencia estadounidense que monitorea la sequía. Esto está en California. En rojo pueden ver como la sequía como más dura, en rojo oscuro, y pueden ver que los episodios de sequías de los años 2000 no han hecho sino crecer en California. No digo que todo el problema de la sequía en California venga del aguacate, pero en gran parte sí, porque son las frutas de ese sistema que está digamos, implantado en California, ¿no? Entonces, se está acabando el agua de manera absolutamente dramática en California, ¿no? Pero no pasa nada, porque todavía pueden ir a Chile, por ejemplo, ¿no? ¿Qué pasó con Chile? Cuando entró Pinochet en Chile, lo que hizo fue privatizar el agua, ¿no? Entonces, eso permitió que una gran parte de la industria pudiera realmente entrar, sobre todo estadounidense, entrar en Chile en la época de la dictadura. Eso ha llevado a... Eso son unas fotos que provienen del Atlas de Justicia Ambiental que ha comentado Joan, ¿no? De la zona de Petorca, que es la principal zona donde se produce el aguacate en Chile, de cómo se ha, digamos, pueden ver cómo ha avanzado la sequía. O sea, el aguacate se ha tomado auténticamente todo el agua del valle de Petorca, ¿no? Y claro, también una situación de violencia también muy fuerte, de despojo de las comunidades locales, ¿no? Se acaba el agua en Chile, no pasa nada, lo vamos a Perú, ¿no? Entonces, la industria del aguacate lo que está haciendo es como una expansiva destrucción, ¿no? Imagínense, así como de un terremoto, agota el agua, no pasa nada, se va al otro lugar, ¿no? Entonces, aquí en Perú, el Valle de Olmos, lo que han hecho en pleno desierto, han construido un túnel en un marco de corrupción absoluto, ¿no? Realmente un gran escándalo de corrupción. Han construido un túnel que va desde los Andes hasta el desierto, 20 kilómetros de túnel, para llevar agua y hacer aguacates, entre otras frutas. De aquí vienen las berries, por ejemplo, los arándanos que consumimos acá, que vienen de Perú, pues vienen en gran parte del Valle de Olmos, donde curiosamente están las empresas también californianas, ¿no? Entonces, como ya se está agotando el agua en Perú,
Fíjense, ahí un dirigente ahí de Westfalia, de la empresa sudafricana, que está en Colombia, ahí dice claramente, no pasa nada porque nos vamos a Colombia donde el agua es gratis, ¿no? Y ya pondremos cítricos en Perú. Ese es el suma y sigue de la devastación, solo ya únicamente hablando en términos de agua, de la industria del aguacate. La buena noticia es que, regresando a México, ya para ir cerrando, porque creo que me pasa un poco el tiempo, la buena noticia es que hay resistencia y la resistencia funciona, ¿no? Y México es un, les decía, Estados Unidos es un laboratorio de devastación, México también lo es, quizás es el segundo laboratorio de devastación a nivel mundial, ¿no? También es un laboratorio de resistencia, y en el mero centro de Michoacán, donde está el crimen organizado, la gente tiene que pagar peaje para respirar, digamos, al crimen organizado, ahí mismo la comunidad de Cherán, una comunidad indígena purépecha, ha plantado cara al crimen organizado, a todo este sistema, digamos, que estaba agotando su tierra, su agua, y han hecho unas guardias comunitarias, digamos, sujetas a la asamblea, ha reconstruido su sistema comunitario que estaba muy pegado, digamos, muy golpeado por el sistema político mexicano, que tiene mucha corrupción, ¿no? Realmente la resistencia al crimen organizado, la defensa de su territorio, les ha permitido reconstruir, ¿no?, su propia comunidad, y el ejemplo se ha ido contagiando de otras comunidades de México que digamos han plantado cara también al narco, pero también reconstruido su propio sistema, ¿no? Entonces creo que es lo lindo para nosotros de este trabajo ha sido poder enlazar, ¿no?, poder enlazar esta resistencia con lugares donde va a llegar también, o está llegando ya el aguacate. Por ejemplo, en el Valle de Yunnan, en China, que es otra zona de sacrificio, pero en China está arrancando fuerte el aguacate. En Tanzania, en Kenia, son ya países importantes de plantación de aguacate. Y para nosotros lo importante aquí es de poder, digamos, enlazar las resistencias y que la gente aprenda mutuamente de sus propias luchas, ¿no?, para poder resistir a este modelo.